La Juanita, l'Anna Maria i les seves amigues no fallen mai a la cita de la Fèria d'Abril de Catalunya. Entusiastes de les sevillanes s'han passejat pels diferents espais els primers minuts d'obertura. La sevillana per nosaltres va bé pels ossos, perquè com que has de moure i va al cap amb els peus, perquè has de pensar, perquè és una, primera, segona, tercera i quarta. A mi m'agrada la sevillana, a mi m'agrada molt. I a més a més, és que esto, decir que yo llevo también un poco de sangre andaluza, aunque no lo sea, y entonces pues me gusta. Les entitats andaluses enguany en són més que en anteriors edicions, ultimen els darrers preparatius i posen a punt el reguitzell de productes típics com... La chistorra, el chorizo, la morcilla, la costilla, el chuletón de Ávila, la chuletilla de cordero, la chuletilla de choto, más cosas, los calamares, el choco, los chipirones, los chopitos. I en aquesta caseta de Córdoba arriben a preparar fins a 50 quilos de salmorejo els dies que dura la fèria. Quin és, per cert, el secret? Ajo, miga de pan y tomate. Voy a aceite de oliva, la sal, vinagre y todo bien triturado, bien triturado, bien basado. Es el único secreto que hay. De casetes com aquestes n'hi ha ben bé una seixantena. S'espera que s'omplin fins al 5 de maig en aquesta 42a edició d'una fèria aquí al Fòrum, on es respira ganes i ambient de festa per tots els racons. ¿Por qué te llama Rocío? Un nombre que bien me suena. ¿Por qué te llama Rocío? Un nombre que bien me suena. La Federació d'Entitats Culturals Andaluses a Catalunya ha acordat amb el Banc dels Aliments recaptar fons i menjar en la fèria, sens dubte, més solidària dels darrers temps.